tenint en compte la nostra llarga relació musical, Indica va ser com un moment de dir què passa si només ens ajuntem nosaltres dues, sense més gent, buscar l'essència d'aquesta relació musical que fa tant de temps que dura. No teníem ni idea de què sortiria, és molt compartit a nivell creatiu, ella porta idees, jo porto idees, les co-creem i desenvolupem, i com que hi ha una intervenció molt gran de la tecnologia, doncs això dona lloc a un univers que encara estem descobrint i experimentant. Nosaltres ens coneixem perquè fa 10 anys jo tenia un bolo i el baixista no va poder venir i em van passar el seu telèfon. Em va agradar molt la seva actitud, va començar a gravar els baixos i els contrabaixos dels següents discos fins que va entrar a produir. Jo sempre ho dic, que el Vic i jo tenim una relació com de parella. Compartim una part molt important per nosaltres de la nostra vida i ens hem d'entendre tota l'estona. Li dediquem molta part també a les converses, a conversar, a veure com ens sentim, com estem. Ens complementem molt bé, ens entenem molt i sobretot ens respectem molt i ens coneixem molt. També ens compenetrem amb el ping-pong perquè sóc una de les úniques persones que et puc plantar cara, no? A través de la música no hi ha un contingut explícit amb caràcter social. L'únic que hi ha és que nosaltres som persones compromeses i que compartim molt d'aquest compromís i aprenem molt l'una de l'altra. Com a coses, per exemple, que tenim molt clares és, un, no mostrar plàstic a l'escenari, dos, els festivals on anem, les persones que hi ha, comptar la presència masculina i femenina, fer com una mica de crítica també de la presència femenina que hi ha, que portem aquí 2 dies i potser el 85% de les persones que hem vist són homes, o almenys a la vista creiem que són homes. També molt poques persones racialitzades. Per estómac, de cop vam dir, hòstia, què passa si intentem processar el piano amb pedals de guitarra? Amb en Jordi Casadesús, durant el disco ho vam fer, però a posteriori, diguéssim. I portar-ho al directe era com una incògnita i va funcionar superbé. I és una mica un dels camins que estem obrint, no? Hem arribat aquí per casualitats i em flipa que sigui així. La nostra manera és com anar-nos comunicant i anar dient, hòstia, vale, doncs això ho allarguem per aquí, o això canviem-ho, saps? Vull dir que ens mola molt viure el moment musical en funció del públic i de com ens sentim. Jo durant molts anys el que he fet és intentar que totes les influències que tenia no fossin de pianistes. Perquè aquesta és una manera de poder traduir la música i poder crear un llenguatge molt propi. Però mai he sigut gens seguidora de cap pianista en concret, i sí que ho he sigut de bandes, jo què sé, Bon Iver, James Blake. Jo crec que aquesta és la diferència entre moltes vegades el que t'ofereix l'escola arreglada, que jo l'he fet i que és imitació, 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 i és interessant, però crec que hi ha molts altres camins i que no és l'únic, i que de vegades això, en comptes d'obrir, tanca i limita. I les influències de música poden ser polítiques, o poden ser un quadre, o pot ser una fotografia, o pot ser una frase. No només ens hem de tancar en que les influències han de ser musicals. Crec que és guai, així obres portes.